Podem començar amb el Xavier Martín, que ens explicarà la prova del Liceu. Hola, bon dia. Bé, la tecnologia és com és, ja ho sabeu, que us haig d'explicar, així que readaptarem el programa sobre la marxa. Aviam, l'accés de les persones sordes a la cultura és un aspecte fonamental de la seva plena integració a la societat. Això crec que estem tots d'acord, però també estarem d'acord que ens queda molt de camí per recórrer, perquè si bé en els darrers anys hem tingut avenços importants, sobretot en el tema de subtitulació de continguts audiovisuals, encara ens queden moltes coses per fer. Per començar amb algunes dades molt bàsiques. Segons l'enquesta d'Integració Social i Salut duta a terme per l'Institut Nacional d'Estadística de l'any 2013, quan es preguntava a les persones amb discapacitat auditiva en quines situacions de la vida diària veien limitada la seva participació, un 70% remarcava les activitats culturals. Però aquest 70% a què fa referència? Doncs recordem-ho, abans el Raimon ens parlava del nombre de persones sordes a Catalunya, però persones sordes amb certificats de discapacitat. Si ampliem el concepte a persones amb problemes de sordesa a Catalunya, la xifra puja a 138.400. I si ho extrapolem al total d'Espanya, arribem al 1.064.000 persones. Són massa ciutadans que tenen el seu accés a la cultura limitat parcial o totalment, i està clar que cal fer alguna cosa. En molts casos existeix solució tecnològica per solucionar aquests problemes, però no s'aplica, en primer lloc, per problemes econòmics, però quasi bé sempre també per un problema de manca de sensibilització o de manca de coneixement. En aquest aspecte de la sensibilització, bé, la Confederació FIAPES va pensar que es podia fer alguna cosa i el que es va decidir és buscar institucions culturals de primer nivell que poguessin servir de referència per d'altres entitats culturals. A Madrid es va aconseguir instal·lar un bucle magnètic al Teatro Real i es va buscar alguna institució a Barcelona que tingués una importància similar. Se'ns va consultar a CAPS per veure quines podrien ser aquestes entitats candidates i es van proposar el Palau de la Música i el Gran Teatre del Liceu. Bé, un cop proposades es va procedir a estudiar les característiques tècniques dels dos espais. Els tècnics van revisar quines eren les condicions de partida i finalment es va decidir fer la instal·lació al Gran Teatre del Liceu perquè de fet ja comptàvem amb algunes instal·lacions que facilitaven aquesta implementació del bucle magnètic. Cal dir que la resposta de les dues entitats va ser magnífica, és a dir, vam trobar col·laboració des del primer moment i un cop decidit que es faria al Liceu també s'havia de trobar finançament, evidentment. En aquest cas l'obra social de la Caixa, la Fundació Badazone i els nostres amics de la ONCE, com no, van ser els que van aportar els 40.000 euros que va costar aquest projecte. Al gener del 2014 es van iniciar les tasques d'instal·lació amb un tècnic de FIAPES, un tècnic de CAPS, amb el finançament d'un programa de FIAPES. La instal·lació us podeu imaginar que va ser complexa perquè les característiques arquitectòniques d'un edifici com el Liceu no la fan senzilla, però es va aconseguir. I podem dir que a dia d'avui la instal·lació de bucle cobreix pràcticament la totalitat de l'aforament, hi ha molt poques localitats que no estan cobertes. Cobreix també el guarda-roba i també les taquilles, perquè la idea no és tan sols poder sentir música. La idea és que les persones amb discapacitat auditiva puguin ser autònomes o al màxim d'autònomes des del moment en què entren per la porta del Gran Teatre del Liceu fins que se'n van després de la representació. Al maig-juny del 2014 es van començar les proves de validació. Bé, no és tan sols sentir l'òpera, sinó sentir-la bé, i per això es va
formar un equip de 15 persones, de socis de camps, pel que m'han dit bastant exigents, comandades per la Mireia Soler, que en aquell moment era la nostra vicepresidenta i gran aficionada a l'òpera i que va ser en tot moment el contacte amb el Liceu, i van assistir a assajos generals, van assistir a representacions per tal d'anar provant la instal·lació, aportant idees, jutjant la qualitat de tot el servei. Com va acabar això? Doncs de moment molt bé, perquè l'11 de juliol del 2014, per primer cop, amb l'òpera Porgy and Bess, doncs el Gran Teatre del Liceu va inaugurar oficialment la instal·lació de bucle magnètic. Cal dir que amb això el Gran Teatre del Liceu s'ha consolidat com una institució cultural de referència al món en qüestions d'accessibilitat, perquè no tan sols compta amb el bucle magnètic, sinó que també des de fa temps compta amb serveis de subtitulació i serveis d'audiodescripció. I per tant podem dir que a la nostra ciutat comptem amb una entitat de referència mundial en aquest aspecte. I pel que fa a l'impacte social, que era l'objectiu que buscàvem, doncs podem dir que realment va ser un èxit, perquè en l'acte de presentació va tenir una àmplia participació de mitjans de comunicació que se'n van fer ressò, és a dir, totes les notícies que van aparèixer, fins i tot tant a televisió com a diaris digitals i premsa escrita van ser nombroses, i per tant sembla que l'objectiu inicial estava assolit. Ara bé, aquest objectiu inicial s'ha d'anar consolidant, perquè es tracta que aquest exemple no quedi en una anècdota, es tracta que altres entitats culturals segueixin aquest exemple i en el futur el que hem d'aconseguir és que la totalitat dels espais culturals comptin amb instal·lacions d'accessibilitat. Això podria semblar una utopia, però no ho és. No ho és en absolut. Abans la consellera feia esment de la llei de barreres, del decret de supressió de barreres arquitectòniques. Els que ens dediquem al món de la construcció, jo crec que tots recordem, els que tenim prou edat, que quan va sortir aquest decret vam jutjar que era molt encertat, però també vam pensar que era molt agosarat. Però el fet és que avui, segurament, quan heu sortit de casa, haureu hagut de travessar algun carrer i quan heu arribat al pas de vianants us heu trobat un gual. Aquests guals, a l'any 1980 a Barcelona, no n'hi havia ni un. I ara jo us repto a pensar l'última vegada que heu creuat un carrer a Barcelona per un pas de vianants que no tingués un gual. Doncs aquest és l'objectiu i nosaltres, evidentment, el pensem assolir, costi el que costi, el temps que sigui. Per acabar la intervenció, us havien de passar un vídeo que tampoc el veureu, però que el penjarem a la web de les jornades. Us recomano que el veieu. És la intervenció de la Mireia Soler en l'acte del Liceu, quan ens va explicar la seva experiència. Aquí el senyor Roger Grau la vas poder escoltar en directe. Jo crec que val la pena, perquè al final parlem de lleis, parlem d'accions, parlem d'impacte social, però no hem d'oblidar mai que això ho fem perquè unes persones que tenen una discapacitat puguin fruir de la cultura exactament igual que tota la resta. Si veieu el vídeo veureu que el que estem fent creiem que val molt la pena. I ara cedim la paraula al senyor Roger Grau, director general del Liceu. Hola, bon dia a tots. En primer lloc, agrair-vos aquesta invitació que no ens mereixem. Hem col·laborat i ho hem fet des de la... com fem moltes coses, que és amb molta il·lusió, però que hem intentat posar un gra de sorra. Qui té el mèrit és la vostra federació, és qui vam posar els diners perquè es fes el projecte, i nosaltres li vam posar amb molta il·lusió, tots els tècnics que van ajudar, tot l'equip
que en aquests projectes el Liceu per història ho sent molt i ho fa. Deixeu-me dir una cosa que ell ha introduït, ho podreu veure en el vídeo, quan la Mireia Soler va parlar concretament del cor dels escocesos, de Macbeth, de Verdi, que ho podia tornar a sentir, que feia tants anys que no el podia sentir bé. Aquells moments, i que recordo encara, van ser molt emotius, perquè veus que allò que estàs fent, que potser surts, que potser fas, et sents una mica partícip d'aquella recuperació. Per tant, ens va fer arribar i ens va fer, a més, reafirmar-nos en un projecte que va començar fa un any en el Liceu, més o menys. Per tant, aquell dia, aquell 11 de juliol, que vam arrencar aquesta, a sobre ens vam posar un semàfor verd en el Liceu. Aquest semàfor no és nostre, és vostre. Que quedi clar que nosaltres aquí no tenim cap mèrit, és a dir, vam posar les instal·lacions, vam posar el que era el nostre sentiment, però que aquest semàfor el compartim, el Liceu no se'l mereix com a tal, sinó com un partícip més. Parleu de llei d'accessibilitat, o s'ha parlat de llei d'accessibilitat. Nosaltres vam anunciar aquell dia que començàvem a fer una auditoria d'accessibilitat. El Liceu és un edifici construït o acabat de construir fa 15 anys, precisament, nosaltres també estem d'aniversari. Té moltes deficiències arquitectòniques, moltes, perquè en l'any 99, quan es va inaugurar, doncs penseu que tot això no era massa important. Potser començava, però no en aquell moment es va pensar. És a dir, si ja no només té problemes d'accessibilitat de comunicació, sinó que quan entreu al vestíbul el primer que us trobeu són escales per tot arreu i hi ha tota una sèrie d'elements mecànics però que no hi ha rampa com a tal, i això ens ho haurem de replantejar. Però també ens plantegem accessibilitat des de tots els punts de vista, és a dir, fem activitats que no només són de comunicació o es pot relacionar amb comunicació. Per exemple, l'altre dia teníem en els assajos d'orquestra gent amb deficiència sordomuda totalment, on les vibracions dels assajos de l'orquestra via el terra comunicaven. Era realment, pels que no estem acostumats, potser vosaltres tot això ho teniu més sentit o ho veieu més, però els que ens dediquem als números i sortim, entrem i fem, et dones compte del que realment pots ajudar o pots fer. Per tant, nosaltres ens vam plantejar aquesta auditoria d'accessibilitat i crec que en uns mesos la tindrem, intentarem començar a fer moltes més coses de les que fem. I ens va bé una llei, perquè ens dona normes i no podrem fer animalades ni un cantó ni l'altre, ja que ens equivocarem, sinó ens va bé una llei, i una llei va bé, encara que jo soc contrari una mica a que a la gent la penin amb multes o així, va bé perquè t'obligues a fer coses i més que obligar-te t'ajuda a pensar. Si no tens una llei que t'obliga, potser només penses un 80%, d'aquesta manera penses un 120%. Per tant, jo felicito que hagi sortit aquesta llei i que es pugui començar a desenvolupar. Bé, crec que he sentit que hi havia 28.000 afectats a Catalunya. Una mica la magnitud, perquè ho veiem, són 15 liceus. És a dir, no ara estic parlant en terme de taquillatge, no ho penseu d'aquesta manera, sinó jo a vegades relativitzo les coses o em dono compte de la magnitud quan el número 28 són 15 liceus. Omplir 15 liceus costa molt i per tant significa que és molt important com a problema. Encara que fos el problema d'una persona, però 28.000 t'obliga a tu a fer moltes coses perquè això és el que nosaltres en diem el liceu social. Fa 15 anys hi havia un lema que deia el liceu de tots. Nosaltres aquest any l'hem canviat, aquest lema, en el 15 aniversari, i li hem posat Tots som liceu. El liceu
ha passat amunt i avall, moments millors, moments pitjors. Ara que estem aquí en intimitat, jo sempre dic que el problema del Liceu mai l'arreglarem i sempre tindrà aquests alts i baixos perquè hi ha una part d'emocions, hi ha una part de cultura, de desenvolupament de cultura, que això és difícil. Però durant aquests 15 anys jo crec que el Liceu, per moltes raons, ha perdut una part d'arrelament social que es va lograr fa 15 anys i que va portar a tenir 25.000 abonats, etc. Amb el Tots som Liceu el que intentem és incorporar el concepte del nostre projecte social a tothom. És a dir, el Liceu ha de recuperar el seu arrelament social a la ciutat de Barcelona, i no només a la ciutat de Barcelona, sinó a Catalunya i de forma internacional. I aquests projectes que nosaltres fem dins del nostre projecte social, i ara voldré fer després una matització, ens ajuden a que tothom es pugui apropar. És a dir, si bé hi ha gent que diu no, és que el Liceu és elitista, això no és cert. Hi ha abonaments per 20 euros o 25 euros, hi ha entrades a partir de 12 euros, hi ha activitats com el seient secret que pots estar a platea per 25 euros si tens sort. Vull dir que no. Nosaltres també, això és una barrera, doncs hi ha altres barreres que és no entro i no puc sentir bé l'òpera. Bé, doncs aquí hem treballat, hem de treballar amb l'accessibilitat arquitectònica, tots aquests, és a dir, com podem fer i que la gent se senti al Liceu perquè hi pot anar, perquè hi pot participar. Aquest és un dels objectius. Jo no sé si el dia que deixi aquesta direcció haurem lograt un 10, un 15 o un 20, però la intenció és que treballem i fins i tot dintre s'ha creat com una comissió per fer més projecte social, no activitat social, que això ja en feia, el Liceu ja en feia moltes coses, sinó organitzar-ho bé amb una estructura, amb un projecte que tingui una estratègia. No podrem arribar a tots els projectes socials, però sí tenir-ne uns quants de referent. Així doncs, el Liceu o és social o no serà, això és així, en aquesta nova etapa on hi ha aquestes sensibilitats, on hi ha aquestes necessitats, i amb això nosaltres estem treballant. Estem molt orgullosos d'haver pogut participar en aquest projecte, quedem a la vostra disposició per fer qualsevol altre tipus de projecte, qualsevol altre tipus d'activitat. Preneu nota, em veig que en Raimon està prenent nota, i de veritat que estem per intentar fer això un Liceu de tots. Moltes gràcies i us felicito per tot el que feu. Gràcies. Gràcies, Roger. Ara donem pas, si esperem a la Yolanda Anguita, esperem que funcioni. Sí, anem a posar. Si no, mira que va entrar el pen, a veure, no que arriba des d'aquí. Pantalla completa. No. Bueno, ara sí, en aquesta societat de la informació, doncs a vegades la tecnologia ens fa una mala passada. Jo crec que m'havia quedat explicant-vos que formava part de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, com ja sabeu, un organisme autònom de l'Ajuntament de Barcelona que treballa per avançar i caminar cap a una societat sense barreres, on la igualtat d'oportunitat i l'exercici dels drets de totes les persones sigui una realitat. En aquest cas, i aquí jo crec que és on m'havia quedat, formo part de l'equip de promoció i suport, i nosaltres som un equip
11 tècnics més la nostra CAP, que avui ens acompanya, que tenim 2 encàrrecs molt concrets. Per una banda és que treballem amb les àrees transversals de l'Ajuntament de Barcelona i també estem als districtes, als territoris, intentant que, per una banda, l'accessibilitat universal i la igualtat d'oportunitats estiguin presents en totes les actuacions. Des de la Federació ACAPS m'havien convidat per parlar de cultura. Jo avui estic aquí en representació del meu equip, però la veritat és que en aquests moments som 4 tècnics que estem treballant a l'àmbit cultural. Treballem conjuntament amb l'Institut de Cultura pel que fa als museus de Barcelona, treballem amb el Consorci de Biblioteques perquè fa a tot el conjunt de biblioteques de Barcelona, treballem també amb les associacions de lleure i també treballem amb turisme de Barcelona. Com ja veieu, és un camp molt ampli. Jo m'havia preparat parlar-vos de 3 temes que crec que són importants. Per una banda, dels museus. I crec que deixaré la presentació perquè no m'estic aclarant gaire. No entraré a parlar del marc normatiu, que és el que se m'ha quedat en pantalla, perquè, com ja sabeu, hi ha moltes normes que en aquests moments tenim en vigor, però tot just s'ha aprovat la nova llei d'accessibilitat, com bé ja s'ha parlat a la taula inaugural i com també hem parlat ara. I crec que és molt important que hi ha un capítol concret que fa referència al reconeixement del dret de les persones sordes que es comuniquen oralment i també dels criteris d'accessibilitat a la cultura. En aquest cas, i per començar, nosaltres estem treballant conjuntament amb l'Institut de Cultura des del 2009. El 2009 vam fer un pla d'actuacions per millorar els museus de Barcelona. I què preteníem? Doncs per una banda formar els equips dels museus perquè poguessin saber quines necessitats tenien els diferents col·lectius de persones amb discapacitat i l'altra, tenir cura i assessorar i tutelar els nous projectes museístics. Un d'aquests projectes museístics és el Born Centre Cultural. El Born Centre Cultural és un espai per tothom, no només perquè és un edifici sense barreres arquitectòniques, sinó perquè des del seu inici, des que va començar el projecte, va posar l'accessibilitat com a un dels seus centres. En què s'ha traduït per les persones sordes? Doncs primer de tot és un centre on s'ha dotat d'anells magnètics, tant als diferents mostradors d'atenció al públic com a la sala polivalent, que és la sala Moragas, doncs també té anell magnètic. I aquí, no sé si heu estat, però se'n desenvolupen un ventall d'activitats culturals, des de teatre, concerts, cicles de conferències. Doncs aquestes 2 sales estan dotades d'anells magnètics. També podeu trobar o podeu gaudir de visites accessibles per a persones sordes. I en aquest sentit, i aquí teniu la imatge, sí que vull posar en valor l'aposta que va fer el nou Centre Cultural del Born pel que fa a les guies multimèdia accessibles. Jo crec que és un moment que s'estan trobant en diferents museus de l'Estat i el Born va apostar per aquest model de guies que no només facilita i permet l'accés al contingut i a la informació del mercat, del jaciment arqueològic i de l'exposició permanent per a persones sordes amb les 2 modalitats, bé que es comuniquen oralment i també amb llengua de signes, sinó que també incorpora tot un seguit de mesures d'accessibilitat pel col·lectiu de persones amb discapacitat visual. Aquí també us he de comentar, perquè si no, no estaria parlant del tot amb la veritat, que és un dispositiu que per les persones sordes no ha comportat cap dificultat, com a mínim aquesta és la informació que nosaltres en tenim, però sí que és veritat que no tant la tecnologia sinó el dispositiu té algunes complicacions pel col·lectiu de persones amb discapacitat visual, però això s'està solventant. També us volia explicar que quan va inaugurar-se el Born ens quedava un tema pendent i un tema a resoldre pel que fa a l'accessibilitat.
i era millorar l'accés al contingut de l'exposició inaugural, que no sé si la coneixeu, però us diu fins a aconseguir-ho el setge de 1714. Què ens vam plantejar? Ens vam plantejar que no podíem permetre'ns que si el Born es considera un centre on s'havia basat en l'accessibilitat universal, aquesta exposició per un tema de temps no ho fos accessible al contingut. I vam intentar jugar amb dos conceptes, una, innovació i tecnologia, i aquí vam comptar amb el suport i amb la complicitat de BJ Adaptaciones i el seu desenvolupament amb els còdics Special QR, que ara us explicaré, i després amb la complicitat d'algunes de les entitats de persones amb discapacitat d'aquí de la ciutat de Barcelona. Què vam intentar? Vam intentar que amb un codi QR exercís de plataforma multicanal i entenent com a canal idiomes d'accessibilitat. És a dir, que mitjançant una única configuració tu podies rebre el contingut o amb llengua de signes o amb audiodescripcions o amb lectura fàcil i amb pictogrames. Vam fer una prova pilot, de fet aquest projecte va ser una prova pilot, vam fer una prova amb usuaris, la Federació ACAPS va participar i ara estem acabant de veure com ha respost el públic. I en aquest sentit creiem que per una banda és important de dir no només quan estem parlant de museus, no només hem de parlar d'exposicions permanents, sinó que hem de parlar de tot el contingut que hi ha en aquell centre, independentment de la seva naturalesa, i s'ha d'abordar d'una manera integral. En aquest sentit també us volia informar que no només hem treballat en el Museu del Born, sinó que ara també estem treballant ja des de fa temps en dos projectes museístics que s'inauguraran recentment, un cap a finals d'any, que és el nou Museu del Disseny Hub Barcelona, i l'altre que s'inaugurarà durant el primer trimestre del 2015, que és el nou Museu de Cultures del Món. Aquí en aquesta imatge podeu veure que el dispositiu de codis Special QR i el que ve a dir-vos és això, que mitjançant una sola configuració tu pots optar al canal que satisfaci les teves necessitats. Un altre tema que us volia comentar i crec que és una molt bona oportunitat, ja que aquest auditori fa goig, és parlar de tot el que s'està treballant des de també fa anys amb les arts escèniques i en concret el teatre accessible. Jo crec que podem afirmar en aquests moments que la temporada de teatre i la temporada de sessions accessibles progressivament a la ciutat de Barcelona ha anat augmentant. Tenim els operadors i culturals que des de fa molt temps estan promovent sessions accessibles, però també se n'han afegit de nous. I aquí hem de veure com s'articula i com al final jo crec que el nostre objectiu ha de ser que puguem tenir durant tota la temporada de teatre a la ciutat de Barcelona una oferta considerable, un tant per cent bastant elevat de sessions accessibles perquè les persones, o bé amb discapacitat auditiva o bé amb discapacitat visual, puguin anar al teatre com ho fem qualsevol persona que no tenim aquestes necessitats. Si bé el teatre de persones, diguem-ne, adultes està consolidat, hi ha un projecte que recentment estem impulsant i no és que fa un any o així que l'estem tirant endavant, però sí que potser necessitem una bona empenta, és el teatre infantil accessible. I és que a la ciutat de Barcelona vam començar al districte de les Corts, al centre cívic Les Corts, amb una oferta d'un cop al trimestre, amb un cicle de matinals infantils van dir, escolteu, per què no comencem, igual que les sessions al Teatre Lliure, al TNC, funcionen, doncs per què no fem sessions de teatre infantil accessible? I com fem aquestes sessions? Doncs mireu, el que fem primerament és
cada mitja hora abans de la funció i convidar a les famílies que tinguin infants amb discapacitat auditiva o amb discapacitat visual a una visita tàctil, a una visita anticipativa on puguin reconèixer els personatges, presentar-los i després, durant la sessió, posem a disposició diferents mesures d'accessibilitat. Per una banda, subtitulació en pantalla, per una altra banda, interpretació en llengua de signes i, com no pot ser d'una altra manera, l'audiodescripció en directe per persones amb discapacitat auditives. Què ens hi trobem? Doncs que, a banda de poder oferir un espectacle accessible on qualsevol infant pot gaudir en condicions d'igualtat, esdevé també una sessió de sensibilització per la resta d'infants que conviuen amb altres nens i nenes que tenen diferents necessitats. Com us he comentat, aquest projecte va començar al districte de les Corts, però també ràpidament se'n va estendre al districte de l'Eixample i també hi ha una oferta de teatre infantil accessible al Centre Cívic Cotxeres Borrell. I la darrera novetat és que al Sant Andreu Teatre també s'ha afegit aquest projecte de teatre infantil accessible. I això ja vol dir que ja tenim tres centres on les famílies, no només amb infants amb discapacitat auditiva, sinó que potser també algun pare que té discapacitat auditiva pot anar amb el seu fill i pot compartir millor aquest espectacle, aquesta estona familiar. Quin és el missatge que us vull donar aquí? Doncs que ens ajudeu a fer difusió d'aquest projecte, que creiem que hem d'anar amb cautela, perquè també sempre ho diem quan reflexionem amb els tècnics i abans amb el Roger de l'àrea de famílies de la Federació ho parlàvem, no hem d'oblidar que estem parlant del mateix públic objectiu i que també si diversifiquem molt l'oferta doncs potser no arriba enlloc. Però sí que creiem que aquesta oferta de teatre infantil accessible, com a mínim amb aquests tres centres, l'hem de reforçar, l'hem de potenciar i l'hem de consolidar. I en definitiva ha de ser un model estendre's i a fer aquesta taca d'oli paulatina a la resta de la ciutat i també a la resta d'activitats. I ara sí, aprofito per convidar-vos a demà a la propera sessió de teatre infantil accessible al Centre Cívic de les Corts, que demà tindrem la propera sessió. Bé, una altra novetat que també us volia explicar, i és que nosaltres com a Institut Municipal de Persones amb Discapacitat no podem deixar no només de treballar amb l'àmbit municipal, sinó amb qualsevol àmbit que generi una oportunitat d'accessibilitat, d'exercici de drets i d'igualtat. I aquest any es va fer una experiència pilot al Mercat de les Flors i amb el Festival de Ciutat Flamenco. I per primera vegada es va fer un taller on s'explicava la història del flamenco, els seus pals, l'evolució i va haver-hi interpretació en llengua de signes, va haver-hi subtitulació en pantalla, jo crec que va haver-hi participació de persones sordes i crec que va ser un èxit. Aquí teniu la imatge del flamenc, que és un signe en aquest cas, però que jo crec que és un pas endavant en el sentit que cada cop hem d'obrir més fronts, hem d'obrir més portes i no hem de ser nosaltres els que les tanguem. I per últim, perquè crec que ja el Domingo m'està mirant, l'últim que us volia explicar és que també com a tècnics municipals seguim promovent el compliment de la mesura de govern que des de fa temps tenim aprovada sobre criteris d'accessibilitat en les organitzacions d'actes públics. I això en què es tradueix? Doncs que creiem que qualsevol acte que organitzi l'administració i que estigui a l'abast de tothom ha de ser accessible. Un bon exemple és el pregó de la Mercè, que aquest any sé que ha estat accessible només al Saló de Cent i no va ser accessible des de la plaça Sant Jaume, com havia estat des de sempre, per diferents motius aliens a l'organització, però és un esdeveniment clau perquè després fa de mirall cap a la resta de la ciutat i les festes majors de districte. I en aquest cas també us volia comentar que també el districte de Sarrià-Sant Gervasi i el districte de les Corts aposten per l'accessibilitat universal, per l'accessibilitat a la comunicació i fa els seus pregons accessibles a la comunicació.
La resta de districtes crec que encara es queden amb la modalitat d'interpretació de llengua de signes. També cada cop augmenta més el número de conferències, xerrades, de divulgació amb mesures d'accessibilitat, a vegades actes accessibles directament amb tots els serveis i a vegades prèvia demanda, és a dir, que les persones que vulguin venir tenen tot el dret de venir i de tenir a la seva disposició els mitjans necessaris per poder-ne gaudir. I per últim també no volia deixar de mencionar aquesta activitat que sé que vosaltres com a socis de la Federació ACAPS molts de vosaltres en gaudiu, i és les havaneres a la platja de Bogatell que any rere any organitza el districte de Sant Martí i que també és un acte accessible. Fins aquí la meva exposició. Disculpeu per la tecnologia. Havia preparat la ponència en 3 versions i al final, doncs mireu, he anat una mica improvisant i restem a la vostra disposició per qualsevol aclariment o pregunta. Gràcies. Moltes gràcies, agraïm la presència de la Yolanda, que amb dificultats però ens ha pogut fer la seva presentació, del Xavier i del Roger per la seva tasca, per afavorir l'accessibilitat de les persones sordes. Recordar-vos que si voleu fer alguna pregunta teniu a les vostres carpetes unes targetes on podeu fer la pregunta que li voleu fer al ponent. Les que podrem les respondrem aquí a la taula i les que no es contestaran via correu electrònic. I donem pas a la següent taula. Si tenim alguna pregunta abans. Res més que una pregunta, és una puntualització per complementar l'agraïment a tota la tasca que esteu fent des de tots els llocs. Abans en Roger Guasch quantificava el nostre col·lectiu en termes de número de liceus plens i recordava la xifra, que és veritat que he dit, de 28.000 persones, però crec que és important matisar-ho. Aquestes són les persones que tenen certificat de discapacitat per sobre del 33%. Això vol dir que és el gruix de persones sordes amb sordesses profundes en general o nivell sever. Però si anem a les estadístiques oficials de persones que tenen afectació de problemes auditius, que moltes d'elles també porten audiòfons i necessiten sistemes tipus bloc magnètic o subtitulació, estem parlant de més de 138.000 persones. Vull dir que llavors no sé si hauríem de mirar en termes de liceus plens o camps del Barça plens, ja no ho sé, però vull dir que no voldria que estan aquí els responsables de l'accessibilitat en diversos àmbits pensessin que el nostre col·lectiu és més petit. Hi ha molta més gent que es pot beneficiar i que de fet està esperant que hi hagi mesures com aquestes. Gràcies.